dit totes les parts, l'acord està molt avançat. L'acord és un conjunt, no només són els salaris. I el conjunt no està tancat. I per tant, doncs, els que estem en la negociació, més enllà de les coses que s'han anat publicant, Eh, jo crec que hem de ser prudents perquè un acord sempre eh, l'assignatura o no respon al tot i el tot no està, no està tancat en aquest sentit. El que sí que tots plegats veiem és que, efectivament, aquest cop tindrem acord de negociació col·lectiva que respondrà als criteris que s'han vingut marcant, no només les organitzacions sindicals, fins i tot les pròpies organitzacions patronals en algun moment han fet aquest reconeixement de la necessitat que pussin els salaris als organismes internacionals, al propi govern de l'Estat, tant l'anterior com aquest de manera molt, molt significativa. Hem de guanyar poder adquisitiu en relació al que han estat aquests anys de baixada de salaris, no tant perquè hagin baixat els convenis col·lectius, sinó fonamentalment doncs, perquè eh, les empreses que han desaparegut han estat substituïdes per empreses amb noves condicions de treball, bàsicament com a conseqüència de la pròpia reforma eh, laboral, i nosaltres eh avui mantenim clarament doncs que aquest acord eh comportarà que els salaris més baixos tinguin un augment molt significatiu eh justament eh com a xoc a tot aquest procés de desregulació, d'aparició de les empreses multiserveis que han deixat en, en alguns casos amb no res els convenis col·lectius amb els que aquests treballadors treballaven anterior, anteriorment. La corra d'introduir altres elements que tenen molt a veure amb la reforma laboral. Nosaltres, per la via de la negociació col·lectiva, eh, pensaven que hi havia coses que podien portar al govern eh, perquè es poguessin traslladar eh, a la legislació i en aquest sentit és en el sentit amb el que estem treballant. Segurament que amb el nou govern eh, que s'ha compromès a, a poder eh, doncs, eh, obrir un diàleg tripartit eh, al voltant del de, conjunt de la reforma, eh, segurament doncs, que serà eh, més eh, fàcil Eh, que en comptes de tancar els temes nosaltres els portem a, a la pròpia negociació oberts per, per tal de poder gestir un acord amb el que eh, no només estigui el, el govern, sinó que nosaltres la voluntat que tenim és que estigui també avalat eh, per una majoria parlamentària que des del nostre punt de vista hauria de ser tot el més ample possible. En aquest sentit, eh, hi havia coses que havíem parlat amb el govern del Partit Popular eh, que crec que també podrien i haurien d'estar reflectides en eh, aquestes negociacions perquè nosaltres eh, creiem que seria bo que aquesta, aquesta derogació de la reforma fos substituïda per acords entre patronals i sindicats i que contés amb el més ampli recolzament parlamentari possible. La majoria són conscients que tot o no, però la majoria perquè aquestes són les reformes que, que ens ajuden a, a mirar el futur d'una altra manera, a poder tenir un mercat de treball, de relacions laborals que, que realment doncs, eh, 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 giri cap a la qualitat de la feina, dels salaris. I és en aquest sentit, amb el sentit doncs, que, que, estem, que estem treballant.